Els nois i noies del grup de cheerleaders de la Garrotxa als Dracs ho tenen tot preparat per aquest vespre. Avui a les 8 de la tarda celebraran el final d'any amb una festa on, a més de participar els nois garrotxins, també hi haurà la col·laboració del grup cheerleaders de Barcelona. Des de primera hora, els animadors assagen els balls i les acrobàcies perquè avui, a les 8, al pavelló esportiu d'Olot no hi hagi cap equivocació. Compartiran escenari amb les animadores de Barcelona que també ultimen els preparatius d'aquesta gran festa. La celebració és oberta a tothom i l'entrada té un cost de només 3 euros.